Amb l'impuls de l'aigua, canviem el futur. Ens unim per innovar? Des d'Aigües de Barcelona treballem amb l'objectiu de crear valor a través de l'aigua. I ho fem utilitzant la innovació oberta i la cocreació com a motor de canvi. Disposem de diferents plantes pilot des d'on executem projectes de recerca, desenvolupament i innovació per al testeig de noves tecnologies i tractaments. Aquests pilots són uns bancs de proves amb equips específics i sensors que mesuren diversos paràmetres i ens ajuden a millorar el control del cicle urbà de l'aigua. Per primer cop, obrim les nostres plataformes experimentals perquè puguis testejar la teva tecnologia. Per què? Per ampliar o generar nou coneixement, amb la finalitat d'avançar en estudis i proporcionar nous resultats. Per promoure la diversitat creativa, tot generant sinergies i oportunitats que tinguin un impacte positiu en la societat. El futur de l'aigua està a les nostres mans. Ens unim per innovar?